1 de cada 3 animals usats en investigacions i assajos preclínics a escala estatal s'han fet servir en laboratoris públics i privats a Catalunya. És la part menys agradable de la producció científica, la que estem menys acostumades a veure. La infiltració d'un activista al Laboratori Vivotècnia de Madrid l'any 2021 va obrir un espiell en un sector molt regulat, però també que es manté discret i que és poc conegut. Les imatges filmades durant un any i mig sense passar com a treballadora han permès obrir un procediment judicial contra el laboratori i també obrir consciències sobre què implica a la pràctica fer proves in vivo en animals, així com qüestionar la diligència administrativa per controlar com són tractats, en contextos en què deixen de ser reconeguts com a éssers que senten i es converteixen en eines de recerca. Un patiment injustificable o imprescindible. Ho posem sota focus a la directa d'aquest mes. A la directa ens finança qui ens llegeix. Subscriu-t'hi per continuar fent reportatges com aquest.